10 claus per a entendre què és el que està passant avui en dia en Palestina. Primera clau, semites. Continuant estan dient-nos a la gent que diguem prou a la barbàrie, prou al genocidi, ens diuen que som antisemites. Aclarim conceptes. Segons la Bíblia, Noé va tindre 3 fills, Sem, Cam i Cafet. Els fills de Sem s'instal·laren, ocuparen les terres que voregen el Mediterrani, on està avui l'actual, des de Turquia fins a on està la península del Sinaí, aproximadament, tota aquesta costa que ocuparen el passat fenicis, que ocuparen arameus, que ocuparen hebreus, que ocuparen palestins, siris, tota aquesta terra era on vivien els pobles semites. Per tant, els palestins són tan semites com els jueus. Si s'és antisemita per anar en contra dels jueus, també s'és antisemita per anar en contra dels palestins. Segona qüestió. En l'any 1947, Gran Bretanya decideix donar una porció de terra de Palestina als jueus que havien patit l'Holocaust perquè fundaren allí l'estat d'Israel. Aquest any va ser molt dur perquè els israelians, els jueus que arribaven, anaven ocupant terres i cases amb el suport de l'exèrcit de Gran Bretanya, que no feia absolutament res, i amb el suport de les milícies paramilitars que ells mateixes ja havien creat. Ahir comencen ja les tensions, però és en l'any 1948 quan les Nacions Unides decideix la partició de les terres de Palestina per a crear 2 estats, l'estat palestí i l'estat d'Israel. En 1948, efectivament, en maig se proclama l'estat d'Israel i això provocarà la primera guerra àrabe-israelí, perquè els països àrabs no accepten aquesta cessió de terres. Com a conseqüència d'aquesta guerra, que lògicament, com totes, la guanya Israel, se produeix la fugida d'uns 750.000 palestins que tenen que deixar les seues terres, les seues cases, les seues propietats, sense ninguna indemnització, sense dret a res, i se'n van a viure a campaments de refugiats, a viure de l'almoina internacional. Els àrabs, els palestins, a això li diuen la Nakba. I val a dir que d'aquells 750.000, avui en dia, venen a ser uns 5 milions els que estan repartits alrededor de lo que avui és Palestina, al voltant, Palestina i Cisjordània, en campaments de refugiats, vivint de la caritat internacional. 3. La situació a continuació és molt dura i molt forta i molt violenta, perquè els colonos israelis, en el suport de l'exèrcit israelià, no paren d'ocupar territori, il·legalment territori dels palestins. Van tirant als palestins de les seues cases, les destrueixen, els obliguen a anar-se'n i fins i tot els maten per a que se'n vagin. Se produeixen molts assassinats. Això crea una sensació d'impotència, de ràbia i de malestar entre la població palestina, sobretot al veure que la resta del món no fa absolutament res per solucionar aquesta injustícia, aquesta barbaritat. Després, l'any 1967, es produeix la Guerra de 6 dies. Aquesta Guerra de 6 dies també la guanya Israel, és una guerra relàmpago, diríem, rapidíssima, rellamp, en la que Israel aprofitarà per a ocupar Cisjordània, per a ocupar la península del Sinaí, per a ocupar els alts del Golan i per a ocupar Jerusalem Est. Val a dir que Jerusalem, en la partició que va fer la ONU, quedava sota una custòdia internacional, però s'havia dividit en 2 parts, una jueva i una palestina. Doncs bé, ells ocupen la part est, és a dir, la part dels palestins l'ocupen. A pesar de que les Nacions Unides dicten resolucions per a refer la situació inicial, Israel no les compleix perquè sabem que Israel mai ha complert ninguna resolució del Consell de Seguretat de les Nacions Unides.
Tan sols va tornar la península del Sinaí en els acords de Camp Davis entre Egipte i Israel en una sèrie de contrapartides que negociaren. 6. Esta situació tan dramàtica i tan opressiva desemboca en dues intifades del poble palestí contra l'exèrcit d'Israel, és a dir, pedres contra tancs, quasi res, val? Que lògicament se salden en moltíssims palestins morts i pràcticament ningú o poquets soldats israelians morts. Val? Continua l'opressió i continua l'expansionisme d'Israel per a seguir ocupant noves terres. 7. En els anys 90 apareix Hamas. Per què apareix Hamas? Pues sembla ser que el Mossad és qui va facilitar la seva creació. I m'explique. El Mossad és el servei d'intel·ligència d'Israel i està considerat com un dels millors del món, si no el millor del món. Tant per tecnologia, com per estratègies, com per forma d'actuar, com per preparació, etc. El Mossad és el que fomenta o crea aquesta organització terrorista anomenada Hamas, la financia. I per què ho fa això? Pues perquè el que volen és dinamitar l'autoritat nacional palestina, que és la que mana en Palestina, controlada per Al-Fatah i per la OLP, Organització per a la Lliberació de Palestina, recordeu-vos de Yasser Arafat. I la idea és que aquesta gent, que són efectivament terroristes, que van al que van, pues controle l'Estat per a justificar accions bèl·liques i la destrucció final de Palestina. 8. Arribem als atemptats del 7 d'octubre de 2023. Tornem a lo mateix. El govern israelí sabia el que anava a passar. El Mossad, una vegada més, perquè el Mossad està infiltrat en tots els llocs, i dins de Palestina està superinfiltrat i coneix al mil·límetre tots els moviments i tot el que passa allí dins. I efectivament sabien que anava a haver un atemptat, sabien que estaven preparant-se per això, però no fan absolutament res. I no fan absolutament res perquè l'estratègia és deixar que passa la massacre, que maten a més de 1.300 jueus innocents que no tenien culpa absolutament de res, val? Patint de l'excusa perfecta per arribar a la situació en la que ens trobem avui en dia. Invadir i destruir i erradicar Gaza del mapa. 9. Situació actual. La situació actual la coneguem tots perfectament perquè els mitjans de comunicació, la televisió, no para d'ensenyar-nos-ho. Estem veient com s'han assassinat, a més de 65.000 palestins, perquè això no és una guerra, perquè els palestins no tenen exèrcit, els milicians de Hamas tenen 4 metralladors i 2 coets mal torts, mal ficats, que ja no tindran absolutament res. Per tant, és la població civil contra tanques, contra avions, contra missils, contra les armes més potents que hi ha avui en dia subministrades per la Unió Europea i sobretot per els Estats Units a Israel. Per tant, estem veient com maten a la gent, se parla ja de més de 20.000 xiquets morts, s'assassina als periodistes, més de 250 periodistes morts, perquè no informen, perquè no diguen el que està passant allí, per a tapar-ho i ocultar-ho. Se bombardegen escoles, se bombardegen hospitals per a dificultar la curació de les persones ferides, per augmentar la massacre i, sobretot, per a dificultar o tratar d'impedir la natalitat del poble palestí. Però, a més, se mata de fam a la població. I això possiblement és algo de lo més fort que pot haver. Tot comença quan s'acusa la UNRWA, que és l'organització humanitària encarregada de repartir l'ajuda humanitària en Palestina, se'ls acusa de que allí hi ha elements terroristes, sense proves, però això és suficient per a que els Estats Units se desvincule totalment de la UNRWA i la UNRWA ja no pot fer la seva feina,
sabeu perfectament que Israel bloqueja l'entrada d'ajuda humanitària des d'Egipte cap a Palestina. No arriben vívers, no arriba menjar, la gent s'està morint de fam, no arriben medicines, en els hospitals passa el que passa per falta de medicines, a part d'estar destrossats i fets pols, i a més, agarren una organització nord-americana de mercenaris que són els encarregats de repartir l'ajuda que entra en comptagotes, la poquiua que arriba, i la gasten com una ratolinera. O sigui, quan els palestins, com a locos, morts de fam, se llancen a buscar desesperadament un sac de farina, per exemple, els mercenaris se dediquen a disparar indiscretament, a practicar el tir al pato, però en persones, en xiquets, en éssers humans. 10. El gran Israel. Òbvia i evidentment, tots els jueus no són iguals. No tots estan d'acord en la barbàrie que s'està produint ara mateix en Gaza. No tots estan d'acord en aquest genocidi. Dit això, els grups més extremistes, els ortodoxos radicals, el que volen i aspiren és a crear l'estat que ells anomenen el Gran Israel. El Gran Israel vindria d'apoderar-se de tots els països limítrofes en Israel fins la península del Sinaí en Egipte per a crear un gran estat que arribi fins al mar i que tota la costa pertanyeria a ells. Este somni del Gran Israel és algo que els més radicals, que són els que ara mateix detenten el govern en Israel, estiguen fent tot el possible per aconseguir-ho. I per a concloure, com és possible? Com va passar això? Sabem tots que és gràcies al suport incondicional dels Estats Units. Però per què aquest suport incondicional? Què passa? Què està passant? El que passa és relativament senzill d'entendre. En els Estats Units viuen uns 5 milions de jueus. Tots els Estats Units tenen uns 360 milions. Per tant, quantitativament no és que sigui una cosa fins allà que decante eleccions, no. Però qualitativament sí que ho és, perquè és gent que té molts diners, que tenen moltes multinacionals, capital que ho envaeix absolutament tot i per tot arreu. De tal manera que en les eleccions dels Estats Units estan bàsicament determinades per el suport que pugues tindre d'aquestes minories jueus que fiquen diners per a les campanyes. I això és l'explicació de per què els Estats Units fa tot el que vol Israel. I a més pensem que en tots els llocs, en tots els països del món, ocorreix coses semblants. Els jueus, recordeu, inventaren la lletra de canvi, inventaren la banca, en fi, són els grans financers de la història. Tenen molts diners. I per acabar, voldria fer-te una pregunta, ja que has arribat fins ací. Com te sentiries tu si ara mateix arriben ací, a ta casa, te diuen que tens que anar de males maneres, te golpegen, te tiren de ta casa, te fan anar-te'n, si te resistixes te maten o maten algú de la teva família, i tens que anar sense res i no saps a on vas, a malviure en una tenda. Com te sentiries? Posa la mà al cor. De veres, com te sentiries?